Aquest passat diumenge, 1 de febrer, el Parc de Can Jalpí d'Arenys de Munt va acollir la 41a festa de Sant Antoni Abat, als Tres Tombs. El dia es va llevar ennuvolat, però no va ser cap impediment perquè veïns i visitants s'hi acostessin per viure una de les festes més arrelades del calendari popular. Des de primera hora del matí, el parc es va omplir d'animals, carruatges i famílies en una celebració que uneix tradició, cultura i estima pels animals. Durant tot el matí, els assistents van poder gaudir del servei de bar, de la venda de tortells de Sant Antoni i de diverses parades de productes per animals, creant un ambient festiu i familiar. L'acte va comptar també amb una exhibició eqüestre que va donar pas a la tradicional beneïda d'animals i al recorregut dels Tres Tombs. Tot seguit, la jornada es va completar amb una demostració d'ensinistrament caní que va captivar grans i petits, mostrant la complicitat i el respecte entre persones i animals.